Camping Summer arriba a Malgrat de Mar, una destinació de turisme familiar. I aquí coneixerem un dels seus càmpings, Càmping del Mar. La setena parada de Camping Summer mos porta hasta Malgrat de Mar. Aquí, Càmping del Mar ocupa 3 hectàrees des de fa 20 anys, oferint els seus serveis davant mateix del mar. Durant els últims 10 anys s'han fet grans reformes, des de la seva entrada i recepció, passant pels blocs sanitaris, el restaurant, el miniclub, també molts dels seus allotjaments i la creació d'una estació nàutica. A nivell de parcel·les, el càmping compta 96 unitats, majoritàriament en gespa i algunes altres en grava. Estan dividides en diferents illes, cosa que els dona bastanta intimitat. Pels campistes, els blocs sanitaris totalment reformats i equipats. I també, pels més petits, tenim el seu mini lavabo. A nivell d'allotjaments, el càmping compta amb 83 unitats, tots ells d'uns 27 metres quadrats. Per una banda tenim els mobile homes i per l'altra els bungalows de fusta. També compten en una categoria premium de bungalows en un major equipament, aire condicionat, tots ells compten amb barbacoa. A nivell de serveis, el càmping compta en 2 piscines per una banda i un espai d'aquasplash per una altra. També compta en un restaurant i un servei de minimarket. I pels més petits tenim un parc infantil i el miniclub, així com animació en la mascota del càmping, la Cala. I davant mateix del càmping, la platja de Malgrat de Mar, una de les platges dels 4,5 quilòmetres que té esta població. Una població que és l'última de la província de Barcelona i molt a prop ja de la Costa Brava. Davant mateix del càmping surt un carril bici, un carril que mos connecta en Calella per una banda i en la zona del Montseny per l'altra, la que s'anomena la ruta Tordera. Malgrat és totalment pla, igual que este càmping. Malgrat de Mar està ple de parcs i jardins, entre els quals destaca el parc de Francesc Macià, ple d'escultures gegants, amb els més petits i els més grans se sentiran en un conte. Malgrat de Mar té el sello de destinació de turisme familiar. I pels que els agrada practicar esports, inclús estant de vacances, aquí poden fer des de futbol, bàsquet, tenis, jugar al minigolf o també a ping-pong. Càmping del Mar està davant mateix de la platja i mos aproxima a les activitats nàutiques en la seva pròpia escola nàutica. Aquí podem practicar caiac, paddle surf o windsurf. Mos despedim del Càmping del Mar, un càmping totalment renovat i amb vocació de servei. Des del moment que vam entrar fins que sortim, passant per restauració, piscina i animació, mos hem trobat tot un equip disposat a fer-nos gaudir de les vacances. I davant mateix, 4 quilòmetres de platja. Si busqueu unes vacances en distanciament, segures i allí on us sentíssiu cuidats, este és el vostre càmping.